Bona vesprada i bona hora, senyores i senyors, per escoltar a Francesc Colomer i conèixer la seva visió del Castelló que somia. Em permetran deixar de banda el protocol al ús i saludar tantes autoritats i personalitats i gent important i agrair a tothom la seva presència i companyia. És un honor i alhora molt fàcil presentar aquest conferenciant. Amb bon producte i millor matèria prima no hi ha problema. Conec Francesc Colomer en la faceta humana, política i professional. Tot el que sé d'ell és bo. Tot el que m'arriba d'ell és positiu. El que transcendeix de la seva activitat política és serenitat, eficiència, respecte, educació, saviesa, elegància, sensibilitat, empatia i aguante, com diuen al meu poble, aguante, que n'hi ha que veure el que aguante. Cal veure l'aguant que té per aguantar el que aguanta. Ningú com ell per enfrontar-se diàriament a la desqualificació, l'insult i la calúmnia, l'assetjament i el menyspreu i respondre sense perdre la calma, posant-se al lloc de l'altre. Respira salut i dignitat política, moderació i alhora fermesa. Estima el diàleg com la millor eina de combat en favor de la democràcia. La seva actitud conciliadora és la seva carta de presentació. Quan es perfilava com a portaveu de l'oposició en la Diputació Provincial em vaig permetre donar-li un consell. No deixes que et matxuquen a la Diputació. Guarda't per majors i millors funcions, no te cremes. Gran error de la meva part. Endurir la crosta i aguantar el que no està escrit en aquests anys li ha donat temple i força per continuar amb l'objectiu legítim i necessari de transformar la institució amb la seva presidència en la casa de tots els municipis, recuperant el prestigi institucional i presidencial perduts i extirpar les males pràctiques dels últims anys. Per convertir la Diputació en el punt de trobada comú, el recolzament necessari als ajuntaments, desmuntar la corte palaciega de la plaça de les Aules i convertir-la en lloc de treball d'on partir cada dia diputats i tècnics per apropar-se als pobles i preguntar què necessiteu, per desenvolupar els projectes sense que ningú hagi de baixar a suplicar el favor de cada obra, de cada ajuda, ha d'estar ben entès que els diputats, i especialment el seu president, són servidors d'alcaldes i regidors i d'igual tracte. Per eliminar l'ordre caciquil que es porta avui, serà precís que la institució recuperi el to i el caliu de l'Ajuntament dels ajuntaments i siga respectada més per útil que per necessària. És de tot precís reconduir alguns serveis perquè no siguin centres de camuflatge i negocis sospitosos destinats a empreses amigues i a personal afecte. Que responguen aquests serveis i aquestes empreses a l'oferta, als mèrits i a la transparència pública necessaris. El canvi en la nostra política, en la nostra província, només pot fer-ho qui, des de la legitimitat d'una elecció i la seva vàlua personal, dedicada al servei i no a servir-se, transmet l'honradesa i la claretat que convencerà als que et veuran assessorant els municipis i no servir-te d'assessors sense fi, no dedicats únicament a comprar vots per les properes eleccions. Incrementar el turisme en la província com a irrenunciable recurs no és qüestió sols de camps de golf, sol i platja. És precís diversificar l'oferta per aconseguir que el turisme rural d'interior, i d'ahir vinc jo, d'aixòs pobles de peregrins, siguin recolzats per les infraestructures adequades, ajudes als empresaris i emprenedors amb la promoció continuada dels nostres paisatges i gent de l'interior desconeguts per la majoria de la nostra població. Contribuir a la investigació i desenvolupament i aplicació de les innovacions a la indústria, al comerç, la formació i nous sectors d'activitat han de ser objectius prioritaris per transformar pobles i comarques deprimides que no tenim altra manera
de sobreviure si no es manté la població jove amb possibilitats de treball i escoles plenes de xiquets i xiquetes. Superar el provincialisme i ajudar en la vertebració de la comunitat valenciana, una tasca permanentment inconclusa, haurà de ser dedicació preferent dels que dirigisquen les nostres institucions, dedicant els seus esforços a consolidar un projecte de país que supere fronteres i cantonalismes i polítiques de campanar per posar la mirada més enllà del melic. La teva competència, Francesc, farà possible que la Diputació arribi més enllà que el Consell, sempre aturada a Gandia al Camp de Morvedre, i aportaràs tant com pugues en línia de col·laboració ferma amb el govern valencià, siga qui siga el president. Pocs mesos després de l'elecció de Daniel Gozalvo com a alcalde de Castelló, ens reuníem amb Ernest Navàs i Carlos Laguna per veure la possibilitat de col·laborar CDS-PSOE a l'Ajuntament. Només iniciada la conversa vaig dir que hauríem de projectar el Castelló metropolità, els serveis comunals per Borriol, Benicàssim, Almassora, els transports, la política cultural, el Castelló del futur. Daniel, posant les coses sobre la taula, va dir: ja tenia ganes de parlar de política. Va ser molt fàcil arribar a un acord programàtic. Parlar de canvi, proposar-se transformar la crítica situació política d'aquesta província no tindria sentit sense parlar de futur. No necessitem, Francesc, canviar un president de Diputació per un altre, ni un alcalde per un altre, ni un conseller per un altre. Això seria, si canvia el partit polític en aquestes institucions, alternar el poder. El canvi no arriba a l'alternança, ve amb l'alternativa. El canvi no és canviar cares, que també fa falta. El canvi és canviar continguts, visions, propòsits, modificar l'ordre de prioritats i posar en primer lloc les dels més necessitats, les més urgents i necessàries en serveis socials, en treball, les més esperades en educació i ciutadania, en salut i convivència. El canvi és afrontar el dia a dia amb el diàleg amb l'opositor, amb el degut respecte a les minories polítiques que han de proposar les seves solucions davant